castells a la colla del poble s'ho passen molt bé. M'ha dit per què no hi vaig a provar-ho divendres a l'assaig. Grans i petits, tothom te n'ensenya, tots junts fent pinya per no fer llenya. Jo vull ser castellera, pujarem ben amunt, a l'assaig la primera, ho aconseguirem junts. Seguirem junts. Avui ens llevem ben aviat per anar a matinades, camisa i mocador, i la faixa plegada nerviosa ja del gran moment de fer aquell castell somiat tant de temps. Fem l'entrada a plaça, és plena de gent, viure la diada, flor de pell. I ja soc castellera, pujarem ben amunt, a plaça la primera, ho aconseguirem junts. La pinya situada, tota la colla a punt,
¿Cómo?
mai. Aquest fila de 5 últim no ens empanyi tot el que hem fet avui. Vaig posar un mail fa un mes i mig. Tenia intentat un 7 i mig 3 vegades en aquesta colla l'última juliol a la paella. Mai s'havia descarregat i sempre l'havia fet l'última cosa de la temporada. Estem a la festa menjant de l'any que en 5 actuacions una cada any. I ja tenim el 7 i mig, el 3 i el 4 que estan genial. I aquest fila de 5 ha sigut un accident perquè sabeu tots que hem fet 15 vegades i sempre ho bé. Vale? O sigui que aquests castells són vostres de tothom que ha vingut a l'estat, tothom que ha provat, tothom que ha substituït algú quan no ha vingut. Si no han pogut fer aquells, és gràcies a tothom. I...